Així, amb helicòpter han estat rescatades 7 persones per les inundacions a Laurín de la Torre i Càrtama, a Màlaga. Les intenses pluges han anegat completament el terreny i les cases han quedat cobertes d'aigua fins al segon pis. Prop de mig centenar de veïns de la zona han quedat incomunicats i una quinzena han hagut de ser rescatades pels serveis d'emergència. El riu Guadalhorce s'ha desbordat i ha arribat als 5 metres d'alçada, la qual cosa ha provocat inundacions importants. Cada 5 o 6 anys normalmente viene un año de fuertes precipitaciones y se suele desbordar. No se ha visto otra como esta, ha habido varias, ¿no? Pero esta es, desde el 29 para acá, esta ha sido la más grande. Ni los maestros han podido llegar a las clases, los colegios han tenido que cerrar. Les carreteres també s'han vist afectades per la crescuda. A més, el govern de la comunitat ha obert les portes de 6 dels 16 embassaments per perill de desbordament. A Cádiz també s'han hagut de buidar diversos pantans. Les carreteres també s'han vist afectades per les pluges que han arribat als 60 litres per metre quadrat en 24 hores a Jerez de la Frontera. A més, el riu Guadalete s'ha desbordat i ha arribat gairebé als 6 metres i mig de profunditat. Per avui la situació no millora al sud de la península i s'esperen pluges de fins a 30 litres per metre quadrat en una hora a Màlaga.